Anem cap a casa, que la mare està molt amoïnada. És el meu fill. S'acosta alguna cosa. T'he reconegut de seguida, Kakarot. Jo em dic Son Goku. Què t'ha passat? Tu no ets d'aquest món. Tu ets del... Si l'ataquem entre tots dos, potser encara tindrem alguna sortida. Si vols recuperar el teu fill, has de matar 100 humans i portar-los aquí. Vindran tots per venjar-me. Escolta, el Karin m'ha dit que et digués que vagis a la torre per fer un entrenament especial. El Karin? D'aquí un any, 2 guerrers de l'espai més arribaran a la Terra. Si li concedeix permís per anar a buscar el gran déu Kaito. Què et sembla si juguem amb els seus habitants? Sou com 2 formigues i us esclatarem com si res. Ben, vigila! No, ja! No! T'ensenyaré una paret que no seràs capaç d'escalar mai. Potser et podrà salvar tu, però no pas